Moltes gràcies per assistir en aquesta roda de premsa on donaran compte dels principals acords que hem pres avui a la Junta de Govern. Els parlaré en primer lloc del punt 3, on hem aprovat la despesa corresponent a l'aportació anual de l'Ajuntament de Palma al Consorci del Castillo de Sant Carlos. Com ve sent habitual des de que es va crear aquest consorci el 7 d'abril de 1997, entre el Ministeri de Defensa, el Govern de les Illes Balears, el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Palma, l'Ajuntament de Palma té compromès una aportació anual que en aquest cas és de 20.000 euros. La qüestió és, amb aquests diners que aporta l'Ajuntament i també la part que aporten les altres institucions, dur endavant una sèrie d'intervencions que s'han fet durant aquest 2024 i que s'han d'acabar. Per una part, les obres que s'han d'executar per a la recuperació global del castell, que està previst un projecte de recorregut de circunvalació, l'adequació dels espais de les restes de les fontanelles i la millora de l'accessibilitat a la zona de la fortalesa, en l'habilitació d'una plataforma elevadora que comunicarà amb la terrassa de la cafeteria. Un segon conjunt d'actuacions també agruparà la museualització i la conservació de les fonts museístiques, tant exteriors com interiors, i inclou l'adequació de les sales expositives. I també en aquest pla que se comença a desenvolupar aquest 2024 s'estableix activitats de caràcter cultural i social, conferències, exposicions temporals i obres de manteniment preventiu i de seguretat, entre les quals cal destacar l'elaboració d'un programa de conservació, la instal·lació de càmeres en diverses àrees del castell i la construcció d'una barana de protecció en el lateral nord, i també l'automatització de la reixa d'entrada. Pel que fa al punt 5, avui s'ha autoritzat a l'IME a la celebració del contracte de servei de vigilants socorristes per a la piscina municipal de l'Aigua Dolça. Aquest contracte, que tindrà una durada de 2 anys i podrà ser prorrogat de forma ordinària 1 any més, té un valor màxim de sortida de 255.793,71 € i va inclòs. Els vigilants socorristes actuaran en les diferents zones de les instal·lacions, que comprenen una piscina coberta de 25 per 11,66 metres i una altra piscina d'aprenentatge que serà de 3,28 amb 11,66 metres. A més, de també atendran que donant en tot l'espai s'hi pugui garantir l'ús correcte de les instal·lacions. El personal es classificarà en 2 categories principals, un que serà coordinador o coordinadora del servei i després els vigilants socorristes. L'IME habilitarà un local de primers auxilis i tot el material necessari per al salvament aquàtic, llitera, tubs de rescat o desfibriladors, a més d'altres equipaments necessaris per l'aprenentatge de la natació i la seguretat de les persones. En principi, l'obertura de la piscina està prevista que sigui abans de finalitzar el primer trimestre de 2025. Està previst que les obres es puguin recepcionar a finals d'aquest any i tot d'una que sigui possible obrir-les. Evidentment, com que no és possible obrir una piscina sense tenir garantit el servei de socorrisme, ja traiem endavant aquesta licitació perquè puguin tenir contractats els socorristes necessaris en el moment en què sigui efectiva l'obertura de la nova piscina de l'Aigua Dolça. Pel que fa al punt 21, avui elevam el pla a aprovar inicialment la tercera revisió del Pla d'Emergència Municipal per risc de sequera de l'Ajuntament de Palma. La necessitat d'elaborar aquest pla ve marcada per les disposicions del Pla Hidrològic Nacional de 2001, on s'estableix que totes les administracions públiques de poblacions de més de 20.000 habitants han de comptar amb unes actuacions, amb un pla d'aquestes característiques.
Aquest pla té com a objectiu fixar un model d'actuació dels serveis municipals que garanteixi la coordinació i l'actuació operativa dels diferents departaments per tal de minimitzar els efectes de les situacions de sequera. Igualment, conté una descripció detallada de les mesures que és necessari aplicar, seguint les instruccions del Pla Especial d'Actuacions en Situació d'Alerta i Eventual Sequera del Govern Autonòmic, on es distingeixen tres categories. La primera, la categoria de prealerta, on es preveuen mesures voluntàries d'estalvi. Després, ja ven la situació d'emergència, que podria esdevenir en situacions d'actuacions de restriccions i limitacions de caire extraordinari dirigides a assegurar l'abastiment. Com bé sabem, la Palma pateix des de fa tot aquest hivern una baixa pluviometria. Per tant, ara que comença la tardor, esperam que les dades pluviomètriques puguin ser més òptimes. Però, en tot cas, i en previsió de que puguin no ser les necessàries, hem considerat necessari com implementar ja aquest pla de prevenció. Evidentment, està garantit absolutament el subministrament d'aigua a tota la població de Palma. Però és necessari estar preparats i començar ja, sobretot, el que són les campanyes de conscienciació. Han de traslladar tots a la ciutadania que l'aigua és un bé escàs, molt necessari, i que, per tant, si la pluviometria no varia, la conscienciació i les actuacions que puguin fer cada un dels ciutadans per minvar el consum d'aigua són altament positius. És per això que en aquest moment se posa en marxa aquest pla i les principals línies de treball seran la constitució d'un comitè, la revisió i actualització del pla d'emergència, l'elaboració d'un pla de comunicació i, sobretot, el tema de les campanyes generals de foment de l'ús responsable en situació d'escassetat, que és on ens trobem. Ens trobem en una situació en la que escasseja i, per tant, hem de tenir molta de cura de l'ús que se'n fa. I també, com no pot ser d'una altra manera, una campanya adreçada a tots els visitants que tenim, visitants, turistes. El disseny d'una estratègia per a la gestió de l'eventual imminent, de l'eventual situació que tenim, es proposen, com ja els hi han dit, actuacions exemplars d'estalvi del consum a totes les instal·lacions municipals, requeriment als grans consumidors públics i privats de disposar d'un pla d'ús i una campanya, sobretot, una campanya de comunicació a tots els ciutadans. El pla, com no pot ser d'una altra manera, estarà dirigit i liderat per el regidor de Medi Natural, Entorns Saludables, Mercats i Innovació, el senyor Llorenç Bausà. Pel que fa al punt 23, avui hem aprovat la pròrroga del contracte de servei de manteniment de les fonts ornamentals de la ciutat. Aquesta pròrroga s'estén des de l'1 de desembre de 2024 fins al 30 de novembre de 2025, o, si és el cas, fins a l'entrada en vigor del nou contracte, si aquest es produeix amb anterioritat el 30 de novembre del 25, que és així com està previst. Igualment, per això s'ha autoritzat la despesa prevista per aquest període de pròrroga per un import de 400.000 euros IVA inclòs. Recordem que el total de les fonts que tenim a Palma són 14, són 14 ubicades en el districte centre, 8 en el districte ponent, 9 en el districte nord, 4 a Llevant i 2 a la platja de Palma. Pel que fa al punt 25, avui hem aprovat els plecs de clàusules administratives i de prescripcions tècniques per a la contractació del servei de reparacions de vehicles i maquinària del parc mòbil de l'Ajuntament.
aquest contracte, que surt amb una base de licitació de 200.860 euros i va inclòs, i que tindrà una durada de 2 anys i que es podrà prorrogar de forma ordinària per un màxim de 2 anys més, té com a objecte incloure els serveis de com són les revisions ordinàries, el manteniment ordinari, les avaries i desperfectes de la carrosseria, la rentada i neteja, subministrament de petit material i servei de recollida dels parc mòbil de l'Ajuntament. Si passam al bloc de les urgències, destacaríem l'urgència 3. Avui hem aprovat el projecte d'execució del col·lector de pluvials d'Esbalvar del Príncep. Aquest projecte, que té com a objectiu la separació de les dues canalitzacions de pluvials i de fecals de tota aquesta zona tan important del passeig de davant del baluar del Príncep, té un import de 417.090 euros i un termini d'execució de 6 setmanes, el més breu possible. Es tracta d'una obra de gran importància, de molta importància per la ciutat, perquè permetrà separar una part considerable de les xarxes pluvials que estan en el centre de Palma. Hem de recordar que els col·lectors de drenatge d'aigües pluvials i d'aigües residuals de part del centre de la ciutat s'uneixen en un pou de registre situat al passeig marítim per connectar després a l'estació impulsora d'Esbaluart. Aquest pou de registre no dona capacitat, no té capacitat suficient en segons quines situacions de precipitació màxima. I per tant, i per no sotmetre en el límit de capacitat aquest sistema, és més que necessari fer aquesta actuació. D'aquesta manera, també, a més, es respon a una reivindicació històrica de la ciutat i es compleix, a més, en la legislació ambiental i d'aigües, que obliga a fer aquesta separació d'aigües pluvials d'aigües brutes. El projecte implica una excavació important a la part des del parc situat al peu d'Esbaluar fins a la mà, travessant l'autopista de Llevant, i s'hi instal·larà una canonada de 1,2 metres de diàmetre i 78 en 15 metres de longitud. A més, s'executaran 2 pous de gran profunditat, l'interceptor de la canonada existent i el de la sortida de la mà. I lògicament després es restituirà tota la zona i es deixarà la pavimentació tal com ha de ser. Una altra urgència ha estat la contractació de l'arrendament d'immobles per allotjar temporalment 45 persones mentre duren les obres de l'edifici del servei d'acolliment per a famílies del carrer Socors. D'aquest tema, d'aquestes obres que se fan en aquest immoble, ja en vàrem parlar en juntes de govern anteriors. En aquest moment, les 14 famílies residents en aquest immoble, que han hagut de ser traslladades a dos edificis, ara hem aprovat el contracte d'arrendament d'aquestes propietats que és com perquè es converteixin en l'allotjament temporal d'aquestes famílies mentre no finalitzin les obres. Pel que fa als punts que nosaltres voldríem destacar, això seria tot.